El que acabem d'escoltar no és una simple explicació política. És, presumptament, la verbalització d'un funcionament incompatible amb la llei en un dels òrgans més sensibles per a la protecció dels drets fonamentals a Andorra. Perquè una cosa ha de quedar clara des del primer segon. L'Agència Andorrana de Protecció de Dades no és una joguina parlamentària, no és una extensió discrecional dels grups polítics i no és un organisme que es pugui gestionar segons conveniència, oportunitat o càlcul institucional. La llei la configura com una autoritat independent de veritat, amb funcions pròpies, amb potestats pròpies i amb una direcció que legalment ha d'actuar sense subjecció a cap mandat imperatiu ni a cap instrucció. I, tanmateix, què és el que sentim en aquest discurs? Sentim que l'APDA és presentada com un organisme dependent del Consell General. Sentim que els síndics i la comissió parlen de tutela. Sentim que la sortida a una crisi interna no és activar amb tota la força els mecanismes legals de garantia, control i responsabilitat, sinó entrevistar persones, recollir impressions, fer valoracions polítiques i, a partir d'aquí, redactar una reforma legal a correcuita. És a dir, primer es normalitza el col·lapse, després es polititza el problema i finalment es pretén resoldre amb una reforma allò que, si el que s'ha dit és cert, ja seria una alteració greu de l'ordre legal existent. Perquè aquí hi ha una primera denúncia de fons. Si la subsíndica diu el que diu, i ho diu en aquests termes, està assumint una concepció institucional que desnaturalitza la independència de l'agència. I això és gravíssim. Perquè l'òrgan encarregat de protegir les dades dels ciutadans no pot ser tractat com si estigués sotmès a una tutela política material. El Parlament pot legislar. El Parlament pot designar formalment. El Parlament pot exercir les funcions que la norma li atribueix. El que no pot fer és convertir una autoritat independent en un ens sota supervisió política de facto. La segona irregularitat és encara més precisa. En el discurs s'afirma, de fet, que qui realment nomena i designa els inspectors i la directora són els grups parlamentaris. No. Això no és el que diu la llei. La designació correspon formalment al Consell General i el jurament davant del síndic és un acte formal, no la prova d'un poder de govern intern ni d'una jerarquia política sobre l'agència. Presentar els grups com els qui realment nomenen no és una simple llicència retòrica, és la confessió d'una mentalitat de captura partidista. És la manera de dir, en veu alta, que allò que la llei preveu com a institució independent s'està entenent, presumptament, com una peça del repartiment de poder. Però hi ha més. Molt més. En un dels fragments més sorprenents del discurs, s'arriba a dir que la directora no té competències directes sobre les inspectores, perquè són càrrecs jurats. Aquesta afirmació és jurídicament explosiva, perquè el règim normatiu vigent atribuïa als inspectors precisament les inspeccions i les instruccions d'expedients que els encarregués el cap de l'agència, a més de la resta de funcions que aquest els encomanés. És a dir, no estem davant d'una qüestió opinable o filosòfica. Si aquest és el nivell de comprensió jurídica des del qual s'explica la crisi, aleshores el que aflora no és una mala tria de paraules. És la constatació d'una presumpta lectura errònia, o interessadament desviada, de l'estructura legal de comandament dins l'APDA. I aquí s'obre una pregunta devastadora. Si qui compareix públicament per explicar la situació desconeix, reinterpreta o desfigura una cosa tan bàsica com la dependència funcional dels inspectors respecte de la direcció, què més s'ha estat fent al marge de l'esperit i de la lletra de la llei? També és enormement greu el que es diu sobre la comissió. Se'ns explica que la comissió entrevistarà la directora i totes les inspectores, que en valorarà les aportacions i que amb aquestes valoracions tots els grups parlamentaris treballaran conjuntament la modificació de la llei. Això, presentat així, és institucionalment perillós. Perquè una cosa és examinar qüestions per raó de la matèria i una altra de molt diferent és muntar de facto una operació quasi instructora, quasi investigadora, quasi interventora, però sense les garanties reforçades que el reglament del Consell General reserva per a les comissions d'estudi o d'enquesta. Si el que es volia era aclarir una crisi pública d'enorme transcendència, la pregunta és inevitable.
Per què no es va activar el mecanisme formal adequat? Per què aquesta via híbrida, informalitzada, políticament còmoda i jurídicament més feble? I encara hi ha un punt que fa saltar totes les alarmes. El deure de secret. Tant la CAP com el personal de l'ABDA estan sotmesos al secret professional respecte de la informació confidencial coneguda en l'exercici de les seves funcions. Això no és accessori. És nuclear. Així que, si aquestes entrevistes parlamentàries havien d'entrar en expedients, reclamacions, denúncies, dades sensibles o informació reservada, cal preguntar-se immediatament amb quines garanties, amb quin encaix legal i sota quin règim de confidencialitat es pretenia fer. Perquè aquí no estem parlant de política ordinària. Estem parlant de dades personals, de drets fonamentals i de possibles infraccions emparades per reserva legal. Però potser el fragment més demolidor és un altre. Quan s'admet, amb una naturalitat sorprenent, que durant 2 mesos l'agència funcionarà amb una sola inspectora i que no hi haurà noves incorporacions fins que arribi la reforma. Aquesta frase, per si sola, ja mereix un titular d'escàndol institucional, perquè la llei no crea l'ABDA per decorar organigrames, ni per mantenir una aparença formal de control. La crea perquè qualsevol persona pugui reclamar, perquè l'autoritat avali l'admissió, perquè obri actuacions prèvies d'investigació, perquè investigui fins i tot d'ofici i perquè protegeixi drets. Si el mateix relat oficial assumeix que es deixa l'òrgan pràcticament sota mínims mentre s'espera una reforma, aleshores la sospita és ferotge. S'ha acceptat, presumptament, la degradació funcional de l'autoritat de control, en lloc de garantir-ne el funcionament efectiu. Això no és una anècdota administrativa. És, presumptament, una alteració del nucli mateix del sistema de garanties. Perquè quan l'autoritat que ha d'investigar no pot investigar, quan l'òrgan que ha de protegir drets queda afeblit, quan la resposta política consisteix a ajornar, entrevistar i reformar, el que es trenca no és només una oficina. El que es trenca és la confiança del ciutadà en l'estat de dret. I després hi ha la frase potser més reveladora de totes. La possibilitat de vigilar més la directora. Aquesta expressió, dita així, és devastadora. Perquè la cap de l'APDA, segons la llei, no està sotmesa a instruccions. No és una directora general d'un departament ordinari sota disciplina política. No és una peça de confiança dels grups. És la responsable d'una autoritat independent. Per tant, quan s'introdueix la idea de vigilar-la més, el que apareix és una temptació evident de control polític sobre una funció que la norma vol precisament blindar. I si hi havia problemes greus, el que tocava era activar els mecanismes jurídics pertinents, no verbalitzar una mena de supervisió política difusa, improvisada i extralegal. Aquest és el cor del problema. No estem davant d'un discurs innocent. Estem davant d'un relat que, si es pren seriosament, deixa entreveure presumptes vulneracions del principi d'independència, una comprensió jurídicament deficient del sistema de nomenaments, una lectura equivocada de les competències internes de l'agència, una instrumentalització problemàtica de la comissió legislativa, un risc evident sobre el deure de secret i l'acceptació pública que l'autoritat de control podia quedar afablida just quan més necessària era. I per això aquest vídeo és tan incòmode. No perquè exageri, no perquè algú l'hagi tergiversat, sinó perquè, presumptament, diu massa. Diu que allò que la llei va voler independent podria haver estat tractat com a dependent. Diu que allò que havia de ser garantia podria haver estat gestionat com a repartiment. Diu que allò que havia de protegir drets podria haver quedat subordinat a una lògica política, organitzativa i oportunista. La pregunta final ja no és si el discurs era desafortunat. La pregunta és molt més greu. Quantes línies vermelles institucionals es van arribar a creuar perquè avui hàgim d'escoltar en seu pública una explicació que sona menys a defensa de la legalitat i més a normalització d'un sistema que, presumptament, feia exactament el contrari del que la llei exigia?